professor Goula. Faci un diagnòstic i anem a publicitat. No, jo... Nadal, això ja està, ja va, ja, el, ja ha posat oli. Jo veig, crec que és molt optimista, tant de bo que sigui així. Tant de bo que sigui així. El que sí, del que ha dit, sí que subscric absolutament el fet aquest de que les fusions s'han de produir només si es produeixen, ha de ser per un cas doncs, de que la cosa vagi malament, perquè és un fet que aquí n'hem parlat molt poc en aquest país, però caldria dir-ho. És a dir, vostè imagini's, senyor Clapés, que està doncs, a Salamanca, o està a Zamora, o està a Còrdoba. Vostè les opcions que tindrà per anar a entitats financeres se li acabaran de seguida. En canvi, aquí vostè té 10 caixes, vull dir, els que podrà, més els que vinguin de fora, etcètera, etcètera. Clar, això és una competència molt més elevada, i això li permet escollir, li permet... Jo penso que dona un joc molt més gran del que hi ha a la resta de l'Estat. Per tant, aquí subscric absolutament les paraules del professor Serra en aquest sentit, sí. O sigui, el Nadal... Jo, el Nadal, que això estigui tot arreglat, perquè, tant de bo. Per què se li fa la pregunta si ha d'haver-hi fusions a les caixes? Que hi ha, que home, perquè, en aquests, perquè hi ha un rum-rum, un tam-tam de fons des de fa un any, no? Doncs de què va dir, escolti, la caixa tal, la caixa qual, la caixa aquesta, la caixa l'altra, i aleshores, bueno, escolti, això doncs, el que pot acabar fent, escolti, doncs, una absorció, doncs, aquesta que es fusioni, l'altra que l'agafi, però esperem que tot això doncs, acabi sent això, un tam-tam només. Bueno, doncs del tam-tam fem una pausa, gràcies a Ivan Medina, i res, 3 minuts i tornem. La pluja de milions que els governs d'Europa, els Estats Units i el Japó han promès injectar a les seves economies sembla donant bons resultats. O, com a mínim, això sembla veient com va tancar ahir les borses de tot el món, tot i que recordem, com se'ns ha explicat en numeroses ocasions, que la borsa no és sinònim de crisi o d'economia, no? En el cas de l'IBEX, ahir es va batre fins i tot un rècord històric, va pujar un 10,65%, i a hores d'ara la dada que tenim és que puja un 3,6%. Avui la notícia és que aquest índex ja torna a estar per sobre dels 10.000 punts i que la tendència continua a l'alça de moment. Veurem com acaba la jornada, per cert, no hi falta massa. Saludem, com dèiem, a aquesta hora el professor Jordi Goula, economista i periodista de La Vanguardia. Senyor Goula, bona tarda. Molt bona tarda. Benvingut. Anem, doncs, pel bon camí, com deia fa un moment Narcís Serra, és a dir, que pel Nadal haurem sortit d'aquesta crisi o com se li vol dir? Jo allò de Nadal no gosaria posar data i penso que és un mica gosarat posar-ho. A veure, jo penso que sí que amb la decisió que s'ha pres aquest cap de setmana, és a dir, que és una cosa absolutament històrica que mai s'havia fet, i un es pot preguntar si s'ha fet aquesta setmana perquè no es podia fer el cap de setmana anterior, quan es va dir allò del campi qui pugui. Aleshores, aquí, és clar, en el moment en què tu doncs, dius, escolti, miri, jo el que faig és garantir els dipòsits, garanteixo els préstecs interbancaris, garanteixo... Jo he estat, I garanteixo doncs, les emissions que vostè pugui fer per refinançar-se, doncs, a partir d'aquí jo dic, escolti, tota aquesta gent que estava anant a comprar caixes fortes i de més i que portava doncs, els quartos a casa, el mitjó, es posava doncs, la porta aquesta blindada perquè no puguin entrar a l'habitació del nen, que és on guardo els quartos. Exacte. Doncs, aquestes coses, ara jo penso que ja no té cap mena de sentit un cop és l'Estat qui garanteix tota aquesta història. Per tant, jo penso que s'ha fet un pas molt gran endavant en aquest sentit. En dos aspectes. Punt número 1. Restablir la confiança a la gent que l'havia perdut amb el banc i amb la caixa, que et deia, escolti, et trec els quartos, hem de treure, no ho hem de treure... Escolti, això ja no es planteja perquè ara ja això està garantit. I el segon, amb el dir, escolti, els bancs que no poden deixar-se diners entre ells perquè els tenen por, que a mi em fa por deixar-ho aquest... Escolti, no, fins a finals del 2009 tenen garantit que els préstecs que hi hagi doncs, són préstecs que venen a disposar. Per tant, jo, fins a partir final, d'ara... O sigui, té data de caducitat, això. Home, sí, perquè esperem que amb aquest temps, no com el Nadal, que deia el senyor Serra, però el 2009, al final del 2009, que la cosa, els mercats ja comencin a caminar sols, els hagin pogut treure les crosses, ja puguin anar d'on solets, així hagin fet la recuperació, i vagin caminar solets. Per tant, jo crec que sí que el pas que s'ha fet ara és un pas realment molt important, molt important, però no oblidem que és un pas que el que ens situa, diguéssim, el que ha evitat és la catàstrofe aquesta que s'havia plantejat els últims 15 dies, que era la de la gent que anava doncs, a treure els quartos dels bancs i de les caixes, però això ens deixa en una situació semblant a la que teníem doncs, fa uns mesos, quan encara no s'havia donat aquesta sensació de por de que la gent vol treure els diners. Hem parat el tema financer, hem parat la catàstrofe aquesta que es veia venir, i ara enfoquem doncs, el futur,
doncs, amb aquesta situació parada, però amb tota la sèrie de problemes que segueixen intactes a davant, no? L'índex espanyol ha batut aquests dies els seus propis rècords, tant a l'alça com a la baixa. Sí, senyor. Rècord a la baixa i rècord a l'alça. En només una setmana, els 35 valors de l'IBEX han tingut unes pèrdues de capitalització de més de 100.000 milions d'euros. Què vol dir això? Sí, això vol dir que el mercat, el que està disposat a pagar el mercat, sí, per aquests 35 valors de l'IBEX, fa, sí, una setmana, de divendres a l'altre, fins a divendres passat, doncs és 100.000 milions d'euros menys. Bueno, vol dir que la cotització de cada un d'ells, doncs, ha baixat moltíssim. A veure, el tema de la borsa, la capitalització bursàtil és una... és un concepte molt abstracte. Molt abstracte, molt, és a dir, que existeix sempre i quan trobis algú que estigui disposat a pagar això per un valor. Llavors, clar, vull dir, fa una setmana es pagava tant i ara es paga menys. Probablement, si aquest càlcul el féssim avui, hauríem vist, doncs, aquests 100.000 milions, probablement entre ahir i avui, se n'haurien ja recuperat, doncs, no sé si 14, 15, 16 o 20.000. És a dir, que això és una cosa que hi ha una fluctuació molt gran i està molt en funció de l'estat anímic de les persones que compren i venen, i també, no oblidem, de les grans institucions que es veuen forçades a vendre en un moment determinat. Quines són les empreses en l'IBEX 35 que han perdut més durant tot aquest les període? Les que han perdut més són les més grans. L'IBEX és un índex que, doncs, que mideix, mesura l'evolució de la borsa espanyola, i aleshores és un índex que està molt mediatitzat per quatre valors. Entre Telefònica, Santander, BBVA i Iberdrola, suposen un 60% del total de les fluctuacions d'aquest índex. I n'hi ha, perdoni, i n'hi ha 25. N'hi ha 35. Ah, 35, perdoni. Aleshores, jo li poso un exemple perquè, sí, se'n faci una mica la idea i la gent ens entengui bé. Anem a suposar un dia que la borsa espanyola no es bellugués cap valor, i que tots repetissin. Val? I els 35 valors de l'IBEX repetissin, per tant, increment zero. I Telefònica aquest dia tingués una caiguda del 10%. És, sí, l'únic que cau. Bueno, doncs aleshores, el que dirien els diaris, el que dirien les ràdios i les teles, seria: el IBEX ha caído un 2%. O, si assumeixes que l'IBEX és la bolsa espanyola, dirien: la bolsa espanyola ha caído un 2%. I diries: home, cony, no pot ser això, perquè l'únic que ha caigut és Telefònica. Doncs pues una mica és el que està passant. És a dir, que quan parlem aquí de que cau la borsa i cau... Escolti, el que estan caient fonamentalment... Són 5 empreses. Són aquestes 4 o 5 empreses que tenen un pes desmesuradament gran comparat amb els índexs d'altres països. Com s'estableixen quines empreses estan a l'IBEX i quines no? És a dir, qui entra a l'IBEX i qui no entra a l'IBEX? Molt senzill. Les empreses que tenen un capital més gran i el producte del capital per la cotització és més gran, que és el que es diu la capitalització bursària. Per tant, les empreses més grans en aquests moments que tenim a Espanya són Telefònica, Santander, Iberdrola i Repsol, darrere, Unió Fenosa, etcètera. Sobta, però, que amb tota aquesta crisi financera, l'altre dia es van donar a conèixer els resultats, per exemple, de Banesto, que presenta beneficis. Sí, que estem en plena crisi i els bancs, alguns, sí, bancs, segueixen presentant beneficis. Fa poc ho feia el BBVA, també ho fa Banesto, és a dir, que sembla que els bancs continuen, en comptes d'entrar en crisi, sí, continuen guanyant diners. En el cas de Banesto, entre gener i setembre han obtingut un benefici net de 653 milions d'euros, un 12% més que en el mateix període anterior. Potser sí que ens hem de creure el Zapatero, que, sí, són els... Aquí el que ens hem de començar a creure és el que hem vingut dient, i pensa, no solament el senyor Zapatero, sinó aquí, en aquest programa, ho hem vingut dient, que sí que, que realment la banca en aquest país té una solidesa que no té en altres països. I és veritat, per dos motius. El primer motiu és perquè el Banc d'Espanya ha controlat molt més la situació que en altres llocs. I en segon lloc, perquè les inversions que s'han fet en aquest país no són tan arriscades, sobretot amb temes d'aquests, amb productes d'aquests estranys, aquests productes de subprimes, etc., que han vingut d'Estats Units, en aquest país no se n'han fet. Però deixin que li digui una cosa, senyor Clapés, que de vegades ens confonem tots quan parlem, i a mi em passa moltes vegades, que, escolta, tot aquí ens fotem. Miri, hi han dues coses importants, i li posaré l'exemple jo amb vostè mateix. Per exemple, hi han dos aspectes que hem de calibrar fonamentalment, que és el que és la solvència, sí, d'una persona, la solvència d'una entitat, i el que és la liquiditat.
Jo, per exemple, dic, el senyor Clapés pot ser un senyor que sigui solvent. Bueno, què vol dir que el senyor Clapés sigui solvent? A veure. Vol dir que el senyor Clapés té una sèrie de propietats, té el seu pis, té la caseta no sé on, té una cartera d'accions, té una sèrie de coses, té el cotxe, té uns actius. I els actius són molt superiors als passius que té, és a dir, als crèdits, a el que deu doncs, a un banc, etc etc. Per tant, una persona que té uns actius superiors a el que són els passius i una empresa que té uns actius superiors a el que són els passius és una empresa solvent. Ara, pot venir un moment... Això, perdoni, es pot aplicar a totes les famílies? Es pot aplicar a totes les famílies. O sigui, tothom hauria de fer aquest balanç, no? Ara, imagini, senyor Clapés, que arriba el moment doncs que vostè té que pagar Hisenda doncs, el dia 20 d'aquest mes. Sí. Bueno, escolti, vostè ha de pagar Hisenda i resulta que, per la raó que sigui, doncs la ràdio... No hi ha diners a la ràdio, que... escolti, no, s'atrasa... No vull dir res, un exemple. Mai, la ràdio mai. No, mai. Bueno, un dels clients se li endarrereix amb el pagament i un altre client se li endarrereix i vostè arriba el dia 20, cony, i no té els quartos. I vostè sap que ho cobrarà el dia 27. Sí, i jo el dia 20 he de pagar, I vostè ha de pagar. Aleshores, clar, vostè... I diu, escolta, jo els tindré el 27, però clar, la gent diu, no, jo els vull avui. Sí, i tant. Clar, aleshores, què passa? El senyor Clapés és insolvent? No, el senyor Clapés l'únic que necessita és esperar 7 dies. No té líquid. Exactament. No tens líquid. No té liquidès. Llavors, aquesta situació, aquesta és el que està passant en aquests moments a la banca. És aquesta. És a dir, la banca d'aquest país és una banca solvent, els actius són més que els passius, però en un moment determinat es veuen que han de fer front a una sèrie d'avenciments, una sèrie de deutes que tenen, bueno, i aleshores, perquè els mercats a fora estan tancats, doncs té una sèrie de problemes. I això és el que he intentat resoldre aquest cap de setmana, a Europa, quan s'han reunit tots. Per tant, ja tenen diners per pagar el dia 20 Hisendes. Per tant, tindran els diners per pagar. Home, vostè sempre pot anar, quan es trobi en aquest cas, doncs vostè va a la seva caixa o va al seu banc i li farà un crèdit pont per 7 dies o va a la seva família. Els fan baratos, els crèdits. I la família t'ajuda. I la família t'ajuda o t'ajuda en el banc. Però és molt clar que és important que definim això. I en aquests moments hi ha una sèrie de bancs. Aquí a Espanya jo diria que la solvència és una, és important, i la liquiditat en aquests moments està fluixa. A la resta d'Europa, doncs miri, doncs a França hi ha bancs que són solvents, bancs que ho són menys. A Alemanya, uns que ho són més, i a Anglaterra, etc. Però aquí a Espanya, no, i això fa un any que estem dient... Escolti, que a Gran Bretanya es nacionalitzi part de la banca, però de bancs de primera fila, parlem del Barclays, parlem de tot un set de l'RBS, és a dir, tot un set... Això què vol dir? Que els bancs britànics estan pitjor que la resta? Que quan el govern britànic ha pres aquesta decisió? Els bancs britànics estan molt semblant als bancs americans. Infectats per aquesta bancs... cosa. Però, perdoni, parlem de grans bancs. Que han fet una sèrie d'inversions arriscades, amb una sèrie de productes molt arriscats, i llavors tenen un problema. Llavors, què ha passat? Fixi-s'hi que els Estats Units, el que van dir, nosaltres el que farem és comprar els actius tòxics, i a canvi d'això, doncs, us donarem diners. Els anglesos van dir no. El que farem és comprar accions d'aquests bancs, i a partir d'aquí, encara que nosaltres no vulguem entrar en aquests bancs, sí que estarem a sobre, perquè haurem comprat accions, i veurem realment tots aquests diners, tot aquest capital que us estem posant, amb què l'esteu distribuint. Tant és així, la raó que tenen els anglesos, que a Europa, quan es pren la decisió aquest cap de setmana, va per aquesta via, i avui, els americans, allò que van dir, aquests $700,000 que dedicarien a comprar actius, diguéssim, d'aquests dolents, avui estan dient... 700.000 milions. 700.000 milions de dòlars. Sí, perquè amb $700,000 no hi ha no ni... No hagués fet res. Ni, en fi, per res. Doncs d'aquests 700.000, 250.000 avui estan decidint que els dedicaran a comprar accions de banca. Per què? Per copiar una mica el que han fet els anglesos, que és el bon camí. I tant és així que el Premi Nobel... El d'avui? El senyor Paul Robin Krugman. El senyor Krugman, el divendres passat, en el seu article... Aquest és com vostè, és economista i periodista. Home, vull dir que ha estat vostè... Estava a la llista. Estava a la llista, també. Se n'ha entrat. Aquest home deia, el divendres passat estava fent un article molt bo en el New York Times, en el qual explicava, per exemple, això, l'error del senyor Paulson als Estats Units i el bé que ho estaven fent els anglesos. Bueno, doncs avui estan rectificant els americans. Per què? Perquè sembla que el camí en els bancs aquests que són molt més problemàtics, s'ha d'entrar per la via del capital i poder dir, des de dintre, dir, escolta tu, a veure què fem, anem a veure com està realment aquesta història i anem a donar un cop. No només donar uns diners. Perquè que no pot ser és que després hi ha els diners
directius que se'n vagin de juerga als hotels? Això és un escàndol. Això és un escàndol gros. És un escàndol total. Això és, bon, ja, és allò, és la festa, però el Titanic. I ara... En fi. Escolti'm, tots aquests diners, és a dir, l'Alemanya, el pla de rescat té un import de 500.000 milions d'euros, d'aquests 400.000 milions seran per garantir préstecs interbancaris i 80.000 milions per rescat d'entitats. A Irlanda ha donat una garantia genèrica per 2 anys als dipòsits, bonus i deute dels seus 6 grans bancs d'uns 400.000 milions d'euros. França mobilitza 300.000 milions d'euros. Àustria destina 85 milions d'euros. Bé, tots aquests diners d'on surten? Aquesta és una gran pregunta. Aquesta és una gran pregunta. Oh, clar, i això, perquè, a veure, això... tot això molt bé. Sí, senyor Flapés, pregunta molt bé. Qui paga, no, pregunta molt bé. Qui paga? Qui paga? Aquest serà un dels temes dels quals es parlarà més en les properes setmanes. És a dir, en principi això es farà a base d'emetre deute públic. A base d'emetre deute públic, i aleshores això es mirarà de col·locar en els mercats internacionals amb garantia dels estats. La gran pregunta que ara ens fem tots és dir, escolti, amb uns mercats que estan bastant saturats, internacionals, si ara se'ls hi ve aquesta allau de deute públic, com es col·locarà això? En aquí es col·locarà? A veure, en principi, en els països que són estalviadors, vull dir, de sempre, que és Japó, que és Xina, i que són els països àrabs que tenen els quartos del petroli. Aleshores, aquí un es pensa, doncs, que aquestes emissions aniran cap a aquests països compraran, i amb aquests diners es podrà fer aquesta actuació. De totes maneres, haurem d'esperar, insisteixo, uns dies, a veure com es va desenvolupant aquesta història, perquè no ens estranyi que aquests països, que molts d'aquests països que estan bastant saturats de deute, doncs diguin, escolti, doncs miri, per agafar aquest deute potser el que haurem d'agafar és una mica més car, de lo que vostè me l'està oferint. Vull que em doni un interès una mica més alt del que vostè m'està oferint. Aleshores ja veurem què passa. En principi la idea sobre el paper és molt bona, però algú ha de comprar aquestes històries. Això no es pot fabricar. I tal com no està l'economia mundial, vol dir que encara hi ha gent que té ganes de comprar deute públic? Home, no és que tingui ganes, el problema no és que tingui ganes de comprar, és que tingui quartos. I quartos en tenen els xinos, en tenen molts, perquè vull dir, realment aquesta gent doncs, estan exportant molt més del que importen. No gasten. Els japonesos també en tenen molts en aquests moments. Tampoc no gasten res. Els àrabs també en tenen moltíssims, aquest perquè han fet molts quartos amb el petroli i realment aquest no es poden tots avassar. Per tant, diners n'hi ha. Ara a veure amb quines condicions es fa, doncs, totes aquestes emissions de deute públic. Seran grans emissions. I aquí s'obre un altre interrogant. I això, perdoni, ho fa cada estat o ho fa la Unió Europea conjuntament? No, cada estat. Cada estat emet deute públic. Aleshores, aquí, l'altra pregunta que ens farem d'aquí uns dies és, escolti, i això, tots aquests diners que ara van per fer aquests... Això no apartarà diners d'aquests que poguessin anar doncs, per inversions doncs, de caire més privat i més? Sí. Bueno, escolti, ja en parlarem. Això, ara, d'aquests moments, estem aquí en una situació, diguéssim, d'anar pas a pas, a veure com anem solucionant els problemes un per un. Jo penso que el primer, la catàstrofe aquesta financera, de moment, bancària, s'ha frenat. I ara entrarem en altres històries. Escolti, per acabar, Borler, fa un moment vostè mencionava Paul Robin Krugman, que ha estat Premi Nobel en matèria econòmica. Per què li han donat el premi? O sigui, per què se l'ha guardonat? Bueno, jo suposo doncs, que els motius no els han explicat. Han dit sí que era pels seus estudis sobre... Bueno, tinc aquí l'anàlisi de tendències del comerç i la localització de l'activitat econòmica. Jo penso que se li ha donat un moment molt oportú, perquè és una persona... A veure, aquest és un Premi Nobel una mica típic. Jo diria que està en la línia, diguéssim, per entendre'ns escarrosa de lo que havien sigut doncs, a Stiglitz o a Martí de fa uns anys. Però aquest és atípic en el sentit que és una persona que porta molts anys escrivint a la premsa i fent... és un home mediàtic. Escriu una columna diari al New York Times. Al New York Times, uh-huh. I aleshores el publica en diferents diaris del món. Aleshores, bueno, és una persona que ha sigut molt crític amb el, diguéssim, tot el que és el neoliberalisme que ha aplicat el president Bush. Bueno, i aleshores, a les coses que han anat dient, doncs s'han anat a complint. Per tant, jo crec que és un premi merescut. Personalment és una persona jo aquí segueixo des de fa molts anys. Potser doncs, no és un d'aquests cervells matemàtics en el que estàvem acostumats en els últims anys doncs, que premiaven, però sí que crec que és una persona que ha ajudat molt a extendre una mica o a fer entendre el tema de l'economia, que és prou complicat. Doncs tenim nou Premi Nobel d'Economia, el Paul Robin Krugman, hi havia el Jordi Desola, però bueno, al final ja se sap sempre amb això dels premis. Jordi Gola, vols dir? El Jordi Gola. Sí. Avui no toca. Vostè està en la medicina, vostè està en l'apartat de... Té més actualitat mèdica. Exacte. Sí. Jordi Gola, moltíssimes gràcies. Gràcies. Per estar amb nosaltres.